sang la cotorra, cotorra, per sempre sera la cotorra, cotorra, esto trae de actualidad. Cuando me hablaron del proyecto de la cotorra del mercado me acordé de Joan Monleón, porque la primera producción que hizo el Olimpia fue El abuelo Pollastre y Nelo Bacora, y fue un éxito, producida y dirigida e interpretada por Joan Monleón, coproducción del Olimpia. Y Joan Monleón siempre quiso producir y, con el Olimpia, la cotorra del mercat, pero no hubo manera por problema de derechos. Y se murió con la ilusión de haber hecho la cotorra del mercat. Por eso, cuando me plantearon que se iba a hacer la cotorra del mercat, corriendo dije que sí. Y me habría gustado verlo estrenado en el Olimpia, pero por la vinculación que tiene el mercado central con el Talía, el espacio más idóneo de Talía, y ojalá sea un éxito y podamos llevarlo al Olimpia en un futuro. Han compitat o no? Sí. Ja jo estava acostumat que això només era Nadal. Pollo. El Nadal i el de menys. I ara no estem de pres, eh? Tenen fruita que no se temporà, jo no ho entenc. Dentro de lo que son los actos de celebración del centenario, del inicio de las obras del mercado central que celebramos el año pasado. Y bueno, una de las primeras ideas que tenemos es recuperar un musical tan importante para la ciudad de Valencia como es el musical de la cotorra del mercado, el más veces representado en la ciudad de Valencia, que incluso se exportó fuera, 1600 representaciones en los años 40. Lleva el nombre del mercado y de nuestro símbolo ahora, nuestro logotipo, que es la cotorra. Intentamos, bueno, mirar la manera de producirla, de recuperarla. Entonces empezamos hablando con las instituciones porque pensamos que es una cuestión de identidad valenciana, de lengua, de tradición. Como hemos contado, las instituciones no responden, ni Generalitat, ni Teatres, ni Ayuntamiento. Y entonces decidimos dar un paso adelante y bueno, intentar producirlo nosotros. Buscamos compañeros para la producción, la familia Fallos, Star Producciones. Y bueno, y después de más de 2 años dándole vueltas, al final bueno, conseguimos ponerla en marcha. Nosotros trabajamos mucho con Manuel Olmos. Es el experto en Magenti con el que conectamos y a partir de ahí lo vamos preparando con él. Nosotros no elegimos a los actores, eso nosotros no nos podemos poner ahí. Somos comerciantes y digamos que tenemos interés en el proyecto y lo empujamos, pero no intervenimos ni para elegir los actores ni para determinar las piezas musicales. Es una recuperación de la cotorra. Entonces eso es cosa de los expertos. Hola, soy Manuel Olmos, soy co-guionista y director musical del Retorn de la Cotorra del Mercat. Aquesta obra naix per una iniciativa de l'Associació de Venedors del Mercat Central, que varen tindre idea de, per a commemorar el centenari de la construcció del mercat, recuperar una obra teatral dels anys 40 que se titulava La Cotorra del Mercat. Varen ficar-se en contacte amb mi perquè jo havia estudiat l'obra i la vida de Leopoldo Magenti, que va ser el compositor, i just començàvem a pensar de quina manera podríem portar a terme aquest projecte. Jo vaig tindre la sort de comptar amb Quique Llorca, que és guionista, actor i també dramaturg, i junts pensàrem que més que fer la mateixa cotorra de fa 70 anys, era més interessant actualitzar-la, fer com un retorn d'aquella cotorra i contar coses del passat i del present, utilitzant la música de Leopoldo Magenti, algunes escenes de Paco Barcino, que va ser el guionista en aquell moment, i contar com la València actual i la València antiga es poden agermanar per a fer una nova obra com a homenatge al Mercat Central de València. Com sabem, la cotorra és el penell que està a dalt del mercat i també és un símbol per a tots els valencians quan passen per fora, que veuen que és pues, un ave, un au, que mira, no? Tota la València observa i aquesta observació pues, dona diferents anècdotes. Aleshores tenim la sort de comptar amb un elenc d'actors i d'actrius molt, molt interessant, molt professionals, Xengues molt coneguda a la València teatral i l'actriu principal serà Carme Juan,
que farà el paper de Cotorra, però tenim altres actors, com hem comentat abans, com Jordi Ballester, com Joan Vicubedo, com Enric Puig, i altres que la veritat que tenim molta sort de poder fer esta obra, que realment, és, a banda de ser un homenatge al Mercat Central, és un homenatge a València, a la seva cultura. Un homenatge també als creadors, els que difonen i els que fan cultura, perquè al final és això el que fa que una societat avance i sigui una societat més maura. Sabeu que s'estrenarà el dia 5 d'abril. Nosaltres, evidentment, ja tot el procés de creació de la, i d'adaptació musical ja està tot preparat, i ara el que se van a començar són els assajos parcials, tant dels actors com dels músics, i quan ja s'arribi a lo que és el dia de l'estrena, pues ja se faran els últims assajos generals per a complir tota l'obra. Però sí, tots els actors ja disposen del guió, estan estudiant els seus papers, i com és una obra divertida i àgil, la veritat és que segons en content se ho estan passant molt bé estudiant-la. Nosaltres esperem un públic divers, esperem un públic que a nivell musical interessa descobrir un músic com Leopoldo Magenti, que té una música molt eclèctica, que podia fer música molt tradicional juntament amb una música molt actual dels anys 40. També esperem gent que li agrada València, li agrada les tradicions, que tinga simpatia per el Mercat Central, i també esperem un públic nou, un públic modern, que tal vegada no coneix res d'aquesta història i que passant-se-ho bé en un musical o en una obra teatral amb música vaig a descobrint valors que inicialment no esperava. Cotorra, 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 és la cotorra del mercat. Cotorra del mercado.